Bona tarda, regidors i regidores que avui ens acompanyeu del consistori municipal, membres també de l'Associació de Festes Populars i de la Comissió de Festes que organitzeu també doncs aquest esdeveniment de Festa Major. Donar la benvinguda també, una càlida benvinguda als autors també de la Separata. Gràcies per ser nosaltres i gràcies per la vostra feina. Ara després ens ho parlareu també una mica de tot aquest treball que heu fet. Deien que estaven nerviosos, però els dic, no cal, que no? No cal estar nerviosos avui aquí. I la veritat que, amics i amigues, gràcies per acompanyar-nos avui en aquest, jo crec que és un acte emotiu. Ja no només perquè estem a portes de la Festa Major i aquest és un sentiment popular que tenim els riquetens i riquetenques, sinó perquè és un any especial. Perquè després d'aquest temps tan difícil que hem tingut, per primera vegada podem fer un acte, sí que a l'aire lliure, i podrem tenir un tast de la Festa Major diferent del que vam tenir l'any passat, que no el vam tenir pràcticament. Per tant, només amb aquestes paraules d'introducció, després m'agradaria també adreçar-vos algunes paraules més, però després d'aquesta petita introducció i d'aquesta benvinguda, voldria presentar-vos els redactors, diguem-ne, de la Separata. Avui presentem aquest programa de Festa Major, presidenta, i també aquesta Separata que han treballat dues persones, el Víctor i la Thaís, i en els quals vull agrair-los de tot cor aquesta feina. Els hi passaré la paraula. Avui el regidor no ens pot acompanyar per temes de feina. M'envia i em diu que us transmeti també una càlida doncs, salutació i abraçada de la seva part. I doncs endavant, Thaís, David, amb la presentació d'aquesta Separata. Bueno, bona tarda. Bueno, presentem aquest any la Separata sobre els 30 anys de la Fundació de l'Agrupació de Balls Populars de les Roquetes, la qual representem com a membres de la Junta que som. I bueno, en un principi aquest any ens vam plantejar una mica donar-li veu a gent que normalment no sol sortir perquè no és cap de colla o el que sigui, no? Una mica la gent que balla, la gent que mastega una mica el carrer, no? Una mica la gent que s'enfunda a les espardenyes i surt a ballar i que ens contessin les seves experiències, sobretot, com deia l'Abigail, perquè aquest any és un any emotiu i realment pues, hem intentat buscar una mica les emocions d'aquesta gent, una mica. I com veieu, pues, la Separata té com dos parts, no? Una part més històrica, que parlem d'una mica dels 30 anys i de la identitat local, una mica, que parlem bueno, pues, de que la nostra identitat pues, ve en base a aquests balls populars, que porten més de 42 anys ballant-se en els carrers d'aquest poble, no? Sobretot al principi de forma espontània, després amb el Centre Cultural Recreatiu i el 91 que es funda la nostra entitat, no? I que la presentem al gran públic doncs, el desembre del 91 en un acte i tal que hem documentat, no? I a partir d'aquí doncs, bueno, homenatgem una mica doncs, a tota aquesta gent que s'ha compromès a que això doncs, continués tirant endavant i a l'obstinació de que per molts anys que hem tingut de mil colors, de mil formes, de mil sabors, de mil formes, vale? Sempre hem tingut l'obstinació de continuar sortint al carrer a ballar i això és el que ens dona la identitat d'aquest poble. No? No podem entendre un Sant Joan sense veure els nostres balls pel carrer, els petardos i tot això. No? I ara li dono la paraula a la meva companya, que és la que va fer la part més emotiva d'aquesta Separata, que és la part del soci, no? De com se sent el soci, com ha viscut aquest any, com viurà aquesta Festa Major i com veu el futur dels nostres balls, no? Que dintre del cap és la nostra identitat com a poble. No? Hola, bona tarda. Com ha dit el meu company, enguany fem 30 anys i la Separata la volíem enfocar, doncs, com ha dit ell, a donar-li veu a aquelles persones que normalment doncs, no solen sortir per qualsevol motiu. Llavors, la meva part va ser anar fent entrevistes telefòniques als diferents socis de la nostra entitat, dels diferents balls. Les preguntes consistien en, bueno, en què, per què havia vingut a ballar a l'agrupació,
com se sentien, els seus moments més emotius, més vergonyosos, més divertits, com l'havien acollit a la seva colla, etc. No? I bueno, va haver diferents moments molt emotius, sobretot bueno, que una persona, una sòcia, quan va parlar de la festa major, perquè una pregunta era com veurien ells enguany aquest Sant Joan, aquesta festa major. Bueno, alguns tenien incertesa, alguns no sabien com bé seria per el tema que, la situació que tenim enguany. I una vegada una senyora que voy plorava per telèfon i a mi em va emocionar moltíssim aquella sòcia, perquè sentia que vivia molt, molt de prop la festa major i, bueno, i va plorar i no sé, la sensació va ser molt xula. I després un altre nen em va preguntar, és que ai, sortia la separata, ai, em fa vergonya, i no sé, també em va semblar molt divertit. I bueno, el més emocionant per mi va ser poder contactar i poder parlar amb la sòcia número de l'agrupació, que ens va explicar i ens va comentar, bueno, pues, tot el transcurs que ha comentat el meu company, però amb les seves pròpies paraules i amb les seves experiències, no? I bueno, res més a dir que bueno, ha sigut una part molt emotiva, molt sensacional i, bueno, i els socis estan doncs, amb moltes ganes de sortir, de festa major, hi ha moltes ganes i bueno, res més. Donar la paraula a la Natàlia que ens comenti la portada. Moltes gràcies, un aplaudiment. No, de l'Associació de Festes Populars de les Roquetes i que doncs, gestionen aquest programa de Festa Major. No es pot acompanyar l'autor, el David Parias, que és l'autor de la portada, però la Natàlia ens farà una miqueta no, de 5 cèntims del que es tracta. Endavant. Bueno, bona tarda a tots. En primer lloc, agrair que tenim públic, encara que sigui d'espai reduït, i els representants municipals també, a les entitats, felicitar la grupa pels 30 anys i pues, això, que ens fa goig com a mínim començar aquest any en públic, ja que l'any passat pues, era més trist, teníem una presentació sense públic, però bueno, hem de tirar endavant i hem de ser positius. I el David, el dissenyador, ens comenta de la portada que tenia molt clar quan li vam dir que la portada la volia fer amb un tema que sigui figuratiu, que no volia donar el protagonisme a uns altres temes que no fos a les persones, i per això ha posat aquí a la portada una nena, un senyor, bueno, diverses persones gaudint de celebrar, de riure, de sortir, i és el que volia donar a ell el protagonisme. Nosaltres igualment estem totalment d'acord que el que volem fer és donar protagonisme ara que es pot una miqueta més perquè tothom pugui gaudir dels actes de la Festa Major i apropar-la a tot el poble. Llavors aquest any, dintre de les mides de seguretat, del virus i tot el que sentim tots els dies, ho hem de fer amb seny, serà tot més petit, tot més reduït, però igualment ho podem fer i podem gaudir. Llavors el divendres 25 començarem amb un acte a les 10 a les pistes annexes del pavelló amb un concert de música i n'hi haurà dos tributs. Un que és el tribut de Fito, que a més una part del tribut és d'aquí, de les Roquetes, i un altre tribut a l'último de la fila. Llavors dicen que cantando se alegran los corazones. Llavors el dissabte, durant tant el matí com a la tarda, també a la pista annexa al pavelló, n'hi ha uns campionats de play, tant petits com no tan petits, fins a 16 anys, poden participar i jugar i fer campionats de play. El dissabte també, a les 10 de la nit, aquí al pati de la Vinya d'en Pataca, habaneres, també serà un grup reduït, però podrem gaudir d'unes habaneres, a més també és un grup d'aquí, de la zona del Garraf, i ens semblava que aquest any teníem que donar feina a gent d'aquí i portar tothom que poguéssim de la zona.
El diumenge, per acabar, hem d'acabar amb humor i llavors el diumenge 26 a les 10, també a la pista de Nexal Pavelló, farem un espectacle amb el Sevilla i es diu que la vida és un rock and roll. I amb això ens sembla una miqueta reduït, però bueno, aquest any serà així. Però avançarem perquè l'any que ve segur que podrem fer més, serà millor i no podem fer res més. Però estem molt contents que serà, bueno, una alegria per tothom d'aquest any poder fer alguna cosa més que l'any passat. S'ha de ser positiu i tot passarà. I res més que dir-vos. Vull acabar amb una data, amb una dita, que diu: la cultura és la memòria del pueblo, la consciència col·lectiva de la continuïtat històrica, el modo de pensar i de vivir. Visca la Festa Major de les Roquetes. Visca! Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, David i Thaís, autors també de La Separata. Moltes gràcies a Grupa, deixem-ho dir d'aquesta manera tan carinyosa també. 30 anys, sembla que fa dos dies, i 30 anys són també molts anys d'estar amb la cultura, compromesos amb aquesta cultura popular que dona identitat al nostre poble. Com us deia, abans sortim justament perquè crec que hem de tenir aquesta visió d'esperança en aquests moments i sortim justament d'un període molt dur en el qual vull recordar també les persones que ens han deixat, les persones que no podran ser amb nosaltres en aquesta Festa Major. És veritat, de reduït format, però d'un pas endavant. Com deies tu, d'un pas d'esperança, d'un pas de retrobar petits espais que sembla que comencem a conquerir perquè se'ns van arrebatar a mans d'una pandèmia que ens va deixar i ens ha deixat cicatrius que l'altre dia comentava que només veurem quan ens traiem la mascareta. I quan ens traiem la mascareta realment veurem les cicatrius que ens han quedat, no físiques en el rostre, però segur que moltes emocionals i que ara, en aquests moments, encara no som capaços de poder veure en la seva profunditat. I més que mai penso que la col·lectivitat formada per totes aquestes persones anònimes, aquestes persones que una a una sumen i que vosaltres els heu volgut donar, crec molt encertadament, a més en els temps que vivim, la veu perquè ens expliquin de primera mà la seva experiència, jo crec que és un moment vital, important, per començar a sanar col·lectivament i de manera comunitària aquelles ferides que ens ha deixat aquesta pandèmia. I per això la Festa Major aquest any, restringida, reduïda, és veritat, és més important que mai. Per això és important que puguem participar en els actes, que puguem contagiar aquells que ens envolten aquesta alegria de recuperar tímidament, de recuperar amb molta cura aquests espais que ens ha arrebatat, com us deia, la pandèmia. Perquè seran aquests espais, els de cultura, els de compartir, el d'estar junts, els que sanaran moltes d'aquestes ferides que ens ha deixat la pandèmia. Perquè la cultura, si la cultura té una cosa, és que la cultura és i serà el bàlsam d'un poble. I això ho hem vist reflectit en aquestes experiències personals, que són experiències molt interessants. Quan deia la Thaís, m'emocionava, no? Escoltant les paraules, justament és la vivència de les persones les que pren més sentit que mai en aquests moments de sortida d'aquesta pandèmia i també de deixar enrere un temps molt, molt complex. Per tant, jo voldria llegir una frase de La Separata que encapçala, perquè crec que defineix molt aquest moment amb el que avui iniciem aquest nou retrobament social. No? Estem cansats de les reunions virtuals. Ens ajuden, és veritat, ens ha anat bé. Hem fet un salt tecnològic. Hem pogut experimentar altres maneres de relacionar-nos, però necessitem la pell. Ens necessitem veure. Miro el Jaume, el regidor, perquè sempre em diu: necessitem retrobar-nos en les reunions presencials. Necessitem tenir aquesta pell. I és veritat, perquè els humans, si una cosa ens caracteritza, és justament el contacte i la relació social. I això ho ha fet al llarg de 30 anys l'Agrupació de Balls Populars.
amb un encert increïble, que és vincular les persones, tenir aquesta relació entre uns i altres a través de la cultura popular, que és la màxima expressió també d'un poble, no? I avui, quan vivim també en un moment de globalització, la pandèmia no és més que una conseqüència també d'aquesta globalització, hi ha coses que una globalització no ens pot arrebatar, que és la identitat d'un poble. I en aquest sentit, parlant ara de la nostra Festa Major de Roquetes, d'aquests 30 anys de l'agrupació, però de més anys en el qual persones van iniciar justament a retrobar, a poder configurar aquesta identitat comunitària i de poble, és que les festes majors van ser vertebrals, no?, a l'hora de reconèixer-nos. I això no ens ho pot arrebatar la globalització, perquè és única. La conformen, a més, l'experiència de totes aquestes persones anònimes a les quals li heu donat rostre, li heu donat veu i que sumen justament en aquesta identitat tan local. I diu, la identitat local es caracteritza pels trets culturals i socials que es van mantenint durant un temps. A la llarga, d'aquí uns decennis, podrem girar la vista enrere. Punts suspensius. Efectivament. La identitat d'un poble es configura amb la seva història, amb el seu present i sobretot amb el seu futur. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i disfrutem d'aquesta Festa Major com mai. Gràcies. Visca les Roquetes i visca la Festa Major. I quina vitalitat la de la portada, eh? Quina vitalitat, eh? Estan sortint, de la pròpia portada. Bueno, des de l'agrupació de Valls Popular volíem obsequiar-vos amb dos mascaretes. Oh, espereu-vos que les estrenarem, eh? I convidar-vos al concert de Gralles, amb el que iniciarem el nostre primer acte del 30 aniversari de la nostra entitat. Fantàstic. Mireu que bonica. Moltes gràcies. Yes.